Bona tarda a tothom. És un honor per a mi presentar en el marc de l'Assemblea Anual de l'Associació Dret a Morir Dignament el professor lleidatà Ramon Camats Guàrdia, el qual té un llarg currículum que intentaré resumir. És doctor en Filosofia per la Universitat Autònoma de Barcelona, catedràtic d'Educació Secundària. Ha col·laborat amb l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Lleida, els cursos 2001-2003. Perdoneu. Professor de Processos i Contextos Educatius al grau d'Educació Primària i de la Diplomatura de Magisteri i d'Educació Social de la Universitat de Lleida. Les seves principals línies de treball estan relacionades amb la formació inicial del professorat i també amb l'organització escolar. És autor de diverses obres de sociologia, per exemple, Les emocions del poder, El llegat d'Antígona, dues obres guardonades amb el Premi Josep Vallverdú, obres d'assaig. El clergue i el bufó és també coautor d'Humor i treball, Elogi de la transgressió, Neuropsicologia de la impulsabilitat, Escola del segle XXI, i així ens podríem continuar, però no ens allargarem massa, no? Adeu, vida meva, apunt sobre el suïcidi, publicat el 2014, aquest llibret petit, que segons la dita El pot petit i a la bona confitura, el títol del qual hem emprat per la conferència d'avui, és del tot recomanable. Segurament alguns de vostès ja el coneixen, però, com els deia, és recomanable per a tothom. Un anàlisi del tractament de la mort al llarg de la història i també de la visió que els filòsofs clàssics tenien de la vida i de la mort, des de Plató, Sèneca, Kant, Schopenhauer, Nietzsche, entre altres. El doctor Camats forma part activament del grup de filosofia de l'Institut d'Estudis Illardens. Tenim encara en ment, els lleidatans, el ressò de les 13es jornades de filosofia d'enguany, celebrades els dies 23 i 24 de febrer, passats, a l'entorn del tema la democràcia al segle XXI. Ja per acabar, no vull oblidar una altra vessant de la persona que avui presento. Cada setmana tinc una cita amb el Ramon. Sí, el dissabte al matí, de bon matí, em trobo amb el pensament del filòsof plasmat en l'article d'opinió de la contraportada del seu article al diari local Segre, activitat que conrea des de l'any 2001. Sempre ens convida a reflexionar. El periodisme és una altra faceta a destacar del nostre convidat. I ja, sense més preàmbuls, li agraeixo en nom de DMD haver acceptat donar-nos aquesta conferència. Ramon, tens la paraula. Moltes gràcies. Se sent bé? Sí, crec que sí. Hem de trobar la distància. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Concepció, per aquesta amable presentació. Bé, és la tercera vegada que l'associació Dret a Morir Dignament, en diferents indrets, a Lleida, aquí a Barcelona, em convoca per dirigir unes paraules als membres de l'associació. I francament és un plaer i un honor fer-ho, perquè per bé que la meva especialitat o els meus escrits darrers no tracten del dret a morir dignament, sí que és cert que vaig publicar fa un cert temps aquest assaig imprudent. Dic imprudent perquè no estava previst publicar-lo. De fet, va ser un amic meu que és editor que em va demanar algun tipus de material per publicar i això no passava de ser una conferència que es va pronunciar en el seu moment en ocasió d'un congrés internacional que tenia lloc a la Universitat de Lleida. Un amic meu, que és doctor en psicologia i que acostuma a organitzar conferències internacionals sobre diversos temes de medicina, em va demanar que
que fes una conferència inaugural per un congrés de metges que tindria lloc a l'Hospital Arnau de Vilanova. I jo li vaig preguntar, bé, i quin tema és, no? El suïcidi, em va dir. Dic, home, està bé això, no? És un tema filosòfic que té un rerefons. De fet, un dels filòsofs que acostumem a estudiar força bé, tots els que fem la disciplina, és Sòcrates, que va morir per suïcidi, encara que fos un suïcidi induït i com a conseqüència d'un judici. Però la segona pregunta que li vaig fer va ser però quin tema tracteu? El suïcidi com a tal en un congrés de medicina? Diu, sí, és que és un congrés de salut mental. Clar, això ja em va deixar bastant parat, perquè d'entrada era evident que els metges, psicòlegs, psiquiatres, ja tenien una opinió feta. El suïcidi era un tema propi de la medicina, però que era abordat específicament des de l'àrea de salut mental. Per tant, el suïcidi per ells només era un problema mèdic en la mesura en què podia ser tractat des d'aquesta àrea. Era inconcebible, almenys aparentment, que el suïcidi fos el resultat d'una decisió racional, conscient, diguem-ne filosòfica, si volen, no? O el resultat d'una reflexió profunda sobre el valor de la vida o sobre les condicions de la vida. I tanmateix vaig acceptar, dic imprudentment, i la meva conferència va dedicar-se precisament a explicar als metges que el suïcidi era potser alguna cosa més que se'ls escapava. Per bé que era evident que una part de raó sí que la tenien, no? I la part de raó que tenien és que hi ha una evident relació entre la malaltia mental i el suïcidi. És una relació estadística comprovada, el nombre de persones o el percentatge de persones que se suïciden augmenta molt en cas que tinguin antecedents de salut mental, depressions, diguem-ne, alteracions bipolars, esquizofrènies, etc. Aquí he posat una il·lustració, diguem-ne, poc amable. I bé, em va dir que malgrat tot, malgrat les meves invectives constants contra els metges i la seva visió regionalitzada d'un problema molt més ampli, els va semblar força bé perquè els va donar una perspectiva més general. I això és el que em disposo una mica a fer ara. No puc parlar del que no conec i del que no he estudiat. Per tant, intentaré oferir-los una presentació breu, senzilla, que no vol ser ni exhaustiva amb dades, podríem aportar moltíssimes dades sobre aquestes relacions estadístiques que he dit que existeixen, sobre tots els estudis que s'han fet, sobre tots els programes de prevenció del suïcidi que ara estan proliferant arreu de l'Estat i d'altres estats, perquè és evident que el suïcidi és un problema no només per aquell que veu morir un germà, un pare o un fill suïcidats, sinó que és un problema social. És la causa de mort més important, fins i tot al damunt dels accidents de trànsit, i en els joves és, després dels tumors, la segona causa de mort entre els joves entre 15 i 35 anys. Efectivament, és un problema i és abordat per les autoritats com a tal, com a problema bàsicament mèdic. I llavors per això hi ha tota una sèrie de programes de prevenció del suïcidi. Bé, però del suïcidi costa de parlar-ne, perquè la gent l'amaga, la gent no vol dir que un parent seu, que un germà seu, que un pare, que un marit, que una esposa s'han suïcidat. Per això hi ha eufemismes com aquests, no? I no són només respecte al suïcidi, sinó respecte a la malaltia i a la mort en general. Tenir un mal dolent, pobre, va tenir un accident, va caure, diuen, no li van donar l'extrema emoció, o es va matar. I aquest es va matar tant pot ser que es va matar a ell mateix com es va matar en un accident. Tot per no dir cap d'aquestes coses d'aquí, no? Tenir un càncer, es va llençar al buit o es va suïcidar directament. Aquest congrés de medicina, com he dit, doncs, tenia una aproximació única, però no és exclusiva. Els metges volen reduir el suïcidi a un problema de salut mental, és cert. Però
els metges, els psicòlegs. Però els sociòlegs fan el mateix des de la seva perspectiva. Després parlaré d'Emile Durkheim, que és un dels pares d'aquesta ciència, és un dels pares de la disciplina sociològica que fa 100 anys no existia acadèmicament, i va escriure justament l'any 1897 un llibre famós que es titula Le Suïcide, és a dir, el suïcidi, i allà fa un estudi pormenoritzat en què relaciona tota una sèrie de dades sociològiques amb la incidència del suïcidi. I acaba demostrant que se suïciden més els homes que les dones, més els vells que els joves, més els solters i els vidus que els casats, i tot això ho relaciona amb una sèrie de dades macroeconòmiques i socials, com ara la feina, la religió, etc., que després explicaré una mica superficialment. Els biòlegs també diuen la seva. Això del suïcidi, a veure si li podem trobar alguna base física, neurològica o biològica. Clar, perquè aquest tipus d'estudis ja fa anys que ronden, que si la gent que té conductes diguem-ne, agressives, a veure si podem trobar algun fons, algun rerefons biològic. I finalment, la religió. Aquests són els que més n'han parlat del suïcidi, per condemnar-lo naturalment. I sempre ho han fet des de la perspectiva segons la qual el suïcidi és un atemptat contra Déu, és un pecat, i el suïcida és un que no és que ha estat abandonat per Déu, sinó que ell ha abandonat Déu. I per tant, mereix un tractament especial que després explicaré. De tota manera, mirem-ho com vulgueu. La meva perspectiva és aquesta, la perspectiva que un bon dia em va donar la lectura de Camus. És un tros del seu llibre El mite de Sísif. És un assaig interessantíssim on he trobat aquestes paraules que vull llegir. Diu, jutjar que la vida val o no val la pena de ser viscuda és respondre a la qüestió fonamental de la filosofia. La resta, si el món té 3 dimensions, si l'esperit té 9 o 13 categories, això són qüestions filosòfiques d'aquestes abstruses i de vegades inútils, diu, això ve després. Diu, es tracta de simples jocs. De primer cal respondre, i si és cert, com vol Nietzsche, que un filòsof per ser estimable ha de predicar amb l'exemple, es comprèn la importància d'aquesta resposta, ja que precedirà el gest definitiu. Efectivament, aquest és el nucli de la qüestió, més enllà de tots els reduccionismes que hem esmentat. Abordar el tema del suïcidi només es pot fer, si es vol, només es pot fer racionalment si prèviament ens fem aquesta pregunta. Perquè aquesta pregunta se la fa tant el malalt mental, que no acaba mai d'estar malalt suficientment com per perdre el judici que li permet reflexionar sobre el valor de la vida. No oblidem que els malalts mentals, que normalment classifiquem com a altres, com a individus que han perdut la raó, mai no la perden. Els malalts mentals, tinguin la malaltia que tinguin, conserven el seu jo, que és alterat per una sèrie de circumstàncies biològiques, socials, però el seu jo no queda abandonat. I ells també conserven un reste més gran o més petit de judici que els permet donar resposta, potser més raonada, potser menys, a aquesta pregunta. Tothom contesta aquesta pregunta abans de suïcidar-se. Tothom la contesta. I per això és la pregunta nuclear. No podem... Clar, ho dic perquè si no acceptem això, si no acceptem que al darrere d'un acte de suïcidi hi ha una decisió més o menys conscient, aleshores entrem en totes les respostes paternalistes que consisteixen, per exemple, en que les persones que han intentat un suïcidi als Estats Units, per exemple, són sistemàticament empresonades en un sanatori mental fins que se'ls hi passen les ganes. És a dir, no hi ha cap mena de voluntat d'acceptar la remota possibilitat que l'individu que ha intentat suïcidar-se ho ha fet en plena consciència. Necessàriament ha de ser un malalt i necessàriament l'hem de protegir de si mateix. I per tant, clar, amb aquesta actitud ja rebutgem el meu axioma bàsic i des del qual abordo el tema del suïcidi. Comencem pel concepte. Parlem de suïcidi amb una certa facilitat, quan ens atrevim a parlar-ne, però moltes vegades no tenim massa clar què és un suïcidi. No tenim massa clar. És a dir, és imprescindible que s'hagi mort
que s'hagi consumat o n'hi ha prou amb la intenció? N'hi ha prou amb la intenció o no? Aquesta és una qüestió essencial, perquè de cada 100 persones que intenten suïcidar-se només ho aconsegueixen 20 aproximadament. Encara que és cert que la millor, diguem-ne, la millor indicació de que un individu pot cometre suïcidi un cop és que ho hagi provat abans. Hi ha suïcides, doncs, dels 100 que hem dit, que intenten suïcidar-se, però per què? Perquè es volen matar o perquè volen cridar l'atenció? Per això, l'intent de suïcidi d'una persona que no acabi amb resultat de mort ho hem d'anomenar suïcidi o ho hem de deixar aquí parat, no? Cridar l'atenció o manca de cura. Si fumo sabent que fumar mate, soc un suïcida? Aquesta és l'altra pregunta. En Marc Márquez és un suïcida potencial? No, ara ho estic fent en forma de preguntes, però si atenem a les definicions clàssiques, s'acostuma a dir que només hi ha suïcidi si hi havia intenció de matar-se, perquè clar, aquí també hi ha la idea de és el mateix voler morir-se que voler matar-se. Voler-nos morir ho hem volgut tots alguna vegada. Ara, voler-nos matar, potser no. Per tant, el suïcidi és un voler matar-se conscient i clar o n'hi ha prou amb un voler morir-se? Si agafem la definició, per exemple, de Durkheim, ell anomena suïcidi el resultat directe o indirecte d'una conducta que l'individu sap que conduirà d'una manera o d'una altra, més lenta o més ràpida, a la mort. Aquesta és l'altra. Per tant, l'individu que fume o que beu, que l'han avisat de que si continua bevent això el conduirà inexorablement a la mort a un termini curt, és un suïcida? Clar, aquesta és la qüestió. Potser no hi ha una intenció deliberada d'obtenir un avançament de la mort immediat, però en tot cas hi ha una plena consciència que aquesta conducta condueix a la mort. De fet, qualsevol conducta condueix a la mort perquè tots ens morim, però estem parlant d'una altra cosa. Està clar. I bé, i què passa amb les persones que formen part, per exemple, del grup de testimonis de Jehovà que eviten prendre determinades coses o eviten transfusions sabent que això tindrà un resultat, o que eviten determinats tractaments? És el mateix, no? Clar, si agafem la primera definició, la primera que he dit, que és allò, el suïcidi és aquella conducta deliberada que condueix a la mort, els testimonis de Jehovà no ho són, Marc Márquez tampoc, ni el fumador. Però si agafem aquesta definició més àmplia de reiteració en un tipus de conducta que ningú pot negar que condueix de forma gairebé inexorable a la mort, sí que hi entra. Per tant, no sabem massa bé. I què en diria en Ramon Sant Pedro del suïcidi? El seu va ser un suïcidi o va ser una eutanàsia? Clar, en la pràctica va ser un suïcidi perquè es va donar mort a si mateix. Però ell el que demanava és que l'ajudessin a morir bé. Preferia un morir bé que no pas un viure malament. Clar, i aquí és on hi ha una frontera difícil d'establir entre el suïcidi i l'eutanàsia voluntària o la crida a l'eutanàsia o a la facilitació de l'eutanàsia per part d'un metge. I què passa amb els herois de guerra? Clar, són suïcides? Sí, perquè fan accions de vegades que provoquen la seva mort. El soldat que es llança al damunt de la granada que acaba de caure al centre de la trinxera i que mor per evitar que els seus companys morin en el seu lloc, és un suïcida. Però de quin tipus de suïcidi parlem? És un suïcidi altruista, però és un suïcidi o no? Bé, aquí un parell d'acudits per suavitzar la cosa. Aquest és l'exemple, no sé com se li va acudir al dibuixant, però és exactament el que acabo de dir, no? Jo no soc un muntanyista famós perquè estimi l'esport, sinó perquè fa 20 anys que intento matar-me. Fa 20 anys que intento matar-me. O que em matin. Ara recordo un personatge d'una novel·la, és El Padrino.
el millor assassí que té Don Corleone, el millor assassí que té, l'únic en el qual confia els assassinats complexos i difícils, és un individu que li és completament devot i fidel, però l'essència de la seva capacitat per matar és que vol que el matin. És una curiosa descripció la que fa Mario Puzo quan parla del personatge. Es diu Luca Brasi, el personatge Luca Brasi. És a dir, és infal·lible perquè no li importa morir i perquè d'una forma inconscient està buscant la mort a cada moment. Però de moment no hi ha hagut ningú que hagi estat més hàbil que ell. I de moment és un assassí excel·lent, un bon assassí. Aquest té per dies. Però la voluntat hi és. I aquest? Què són aquests? Què són els toreros, a banda d'uns inconscients i uns assassins d'animals? Però a banda d'això, què són? És un esport de risc o és una crida amateur cada vegada que surten a la plaça? I aquest, vaja, amb una vegada poca broma, perquè com he dit, sí que és cert que hi ha molts suïcidis i en aquest cas l'estadística ens diu que són més les dones que els homes els que fan intents de suïcidi fracassats, on és fàcil endevinar, en alguns casos, no pas en tots, on és fàcil endevinar una certa crida, un cert crit d'atenció, és a dir, hom demana que li facin cas. És a dir, no hi ha una voluntat definitiva de matar-se, però sí que hi ha un crit a l'atenció de l'altre, de l'amor de l'altre, o que sigui. Els homes acostumen a ser més... acostumen a utilitzar, això tot el món, acostumen a utilitzar mitjans més infal·libles per morir. Doncs dèiem, hi ha suïcidi si hi ha voluntat, primera definició, hi ha suïcidi si hi ha conducta que condueix conscientment a la mort o té aquesta com a resultat, i hi ha suïcidi quan hi ha una activitat continuada com a resultat de mort. Això t'havia posat alguns dels exemples, però algun dels exemples o alguna de les notes al peu mereixeria una explicació més pormenoritzada. Deia que el concepte de suïcidi és difícil d'utilitzar perquè la definició no és clara i cadascú fa la seva, però és que a més, fins i tot el nombre de suïcidis és difícil d'establir. Fins i tot el nombre de suïcidis és difícil d'establir perquè els metges, quan han de certificar la mort d'una persona, es troben que els parents diuen que ha caigut, no que s'ha llançat. I hi ha una voluntat expressa d'ocultar la mort voluntària. Només quan és evident que no es pot ocultar, es consigna com a tal. I per tant, aquesta voluntat que ja es veu en casos puntuals s'estén a les categories filosòfiques. Sempre que un suïcidi sembla que estigui justificat per algun tipus de raó moral, els que l'han contemplat en són testimonis o tenen algun tipus de relació afectiva, ideològica, religiosa amb el suïcidat, es resisteixen amb una força extraordinària a reconèixer aquest suïcidi com a tal. Per exemple, els màrtirs cristians són suïcides? Tenien una conducta deliberada i clara que conduïa inevitablement a la mort. Jesucrist era un suïcida? Fill de Déu havia de saber tot i a més sabia que anava. És a dir, és un problema gairebé teològic aquest, però des d'una de les definicions que acabem de donar, doncs era una conducta perfectament suïcida. Vas a fer una cosa que et portarà a la mort. I el mateix Sòcrates, aquest pare de la filosofia, aquest del qual parlarem després, el mateix Sòcrates, quan el sotmeten al judici, té una conducta reiterada i conscient que sap que el conduirà a la condemna. I paradoxalment veurem que és per la seva boca que Plató
fa la primera condemna filosòfica a la idea de suïcidi. Bé, com s'han de tractar els suïcides? Si ja tenim dificultats a l'hora de definir-los, si és una malaltia, els hem de curar, això que dèiem del que fan als Estats Units i en altres països. Els suïcides són tancats, són empresonats, són privats de la llibertat, perquè aquesta conducta incomprensible només pot ser el resultat d'una malaltia mental. Fins que no s'hagin penedit o fins que no s'hagin repensat d'aquesta conducta tan contrària a la normalitat no els alliberarem. Semblen aquests que tenim a Estremera, no? Que fins que no us hagueu alliberat d'aquesta ideologia perniciosa no us deixarem marxar. Però és el mateix, en un altre àmbit ben diferent. Hem de respectar la seva lliure voluntat, hem d'acceptar això, que es puguin matar. Hem de prevenir les conductes suïcides exactament igual com prevenim els accidents de trànsit. Té el mateix origen, s'hi pot fer alguna cosa. En definitiva, l'última pregunta que he escrit a la pissarra és la que les resumeix totes. Serà possible mai que puguem aproximar-nos al suïcidi des d'una perspectiva objectiva? És molt difícil, perquè al suïcidi ens aproximem sempre des de les nostres perspectives morals, religioses, privades, des de la nostra experiència. És difícil realment mirar la decisió dels altres individus de matar-se des d'una racionalitat perfecta. Aquí tenim un quadre famós, aquí es veu Sòcrates a la presó, disposant-se a prendre la copa de cicuta, que és a la qual ha estat condemnat. Bé, el Sòcrates realment va morir d'aquesta manera, però Plató, en un llibre famosíssim, probablement el llibre que més ha influït, Plató, en un llibre famós, probablement el llibre que més ha influït en la cultura occidental, és el Fedó. El Fedó és el llibre que relata un diàleg que té lloc entre Sòcrates i els seus deixebles, justament el dia que Sòcrates ha de morir. Sòcrates està a la presó, els seus deixebles venen a veure'l i es dona la paradoxa que els seus deixebles es posen a plorar. I Sòcrates, que ha de morir al pondre's el sol, bevent la cicuta, doncs ha de consolar els seus deixebles. Llavors aquests deixebles li pregunten que com és que està tan tranquil. I ell els respon que està tan tranquil perquè tota la vida no ha fet altra cosa que preparar-se per aquest moment, per l'instant de la mort. I d'aquí en tenim una definició, no? La filosofia és una llarga preparació per la mort. Plató amb això el que vol dir és que la filosofia ajuda a demostrar, en la seva opinió, l'existència d'una ànima immortal i la caducitat del cos. I per tant la filosofia, en la mesura que ens prepara per aquest instant, el separar-se el cos de l'ànima, doncs és una preparació per la mort. Els companys de Sòcrates no acaben de veure clar i li demanen proves, li demanen que demostri aquesta tesi, no? Li demanen que demostri que l'ànima és immortal. I aquest és tot el diàleg que té lloc fins que Sòcrates pren la cicuta. Però hi ha un moment en què un d'ells li diu: vaja, si és millor estar mort que viu, perquè el que compta és aquesta ànima immortal i el que ens espera després, per què no ho avançaves això, no? Per què no et suïcidaves? Per què no et mataves abans i en lloc d'esperar a que t'ho ordenessin els jutges després d'un judici, no? I aleshores ja no és Sòcrates qui parla, sinó que és Plató, que fa ventriloquia a través del personatge i dona el to d'una resposta que s'estendrà al llarg dels 2.500 anys que seguiran. I la resposta que ve a donar és que no tenim dret a suïcidar-nos, perquè nosaltres no som amos de les nostres vides. I aquesta és la perspectiva religiosa que s'inicia en Plató des de fora de la religió, però que fil per randa seguiran tots els autors cristians, musulmans, que vindran després fins al segle XXI. És a dir, la idea és que nosaltres no som propietaris de la nostra vida, no som propietaris del nostre cos, sinó que ho és Déu. Nosaltres, d'alguna manera, som usdefructuaris d'aquest cos i d'aquesta vida. Per tant, no ens és lícit matar-nos. Després, aquests arguments
en contra de la licitud, de la legitimitat o de la moralitat del suïcidi s'enriquiran amb molts altres arguments, amb arguments de caràcter social. Tu no tens dret a suïcidar-te perquè tens un deute que has contret amb la societat i per tant no pots abandonar aquest deure moral i fins i tot social que tens, no? Veiem ara pel damunt alguns dels pensadors que han dit alguna cosa sobre aquest tema. Per cert, la frase de Plató, la frase que diu Sòcrates just abans de morir és exactament aquesta: Critó, devem un gall a Esculapi, no oblidis de pagar aquest deute. La frase sembla enigmàtica. Esculapi és el déu de la medicina. Critó és el deixeble de Sòcrates que s'aboca al damunt d'ell, que ja ha cobert el seu rostre instants abans de morir, perquè li sembla que el mestre vol dir alguna cosa. I el mestre li diu això. Els individus que es curaven d'una malaltia, a l'antiga Gràcia, com que se suposava que ho feien gràcies als bons oficis dels metges que els salvaven, després d'aquesta curació anaven a oferir a Esculapi, el déu de la medicina, li anaven a oferir un gall en sacrifici. I la pregunta que ens fem és: de quina malaltia s'ha curat Sòcrates ara que mor? I la resposta és fàcil: la malaltia és la vida. La malaltia és la vida. I és una paradoxa, perquè Sòcrates, que acaba de dir que no tenim dret d'alliberar-nos abans d'hora de la vida, ens diu alhora que aquesta vida és una malaltia. I aquesta és l'essència de la major part de les religions, que conceben la vida i la mort d'una forma molt curiosa. És a dir, la vida no és més que un pont i un camí que tenen una importància molt relativa davant de l'eternitat que s'estén després de la mort. Per tant, tot el que fem a la vida té valor únicament en la mesura en què ens atança a l'altre lloc. Per tant, com és que aquests que situen el centre de gravetat del valor de la vida, recordeu que hem dit que aquesta era la pregunta important, la vida val la pena sí o no? Si la val, quedemos, si no, pleguem. Doncs és curiós que aquests que situen, el centre de gravetat de l'existència en el més enllà, és a dir, més enllà de la vida, després d'abandonar la vida, siguin precisament els mateixos que diuen que no tenim dret a abandonar la vida. No? És curiosa aquesta paradoxa terrible, no? Menysprear la vida, fins al punt de dir una frase terrible com aquesta: Critó, devem un gall a Esculapi, ens hem curat finalment, ara que morim, ens hem curat de la vida, i ara ve la verdadera vida, no? Els cristians ho diran d'una altra manera, però és el mateix, i alhora dir que no tens dret a matar-te abans. Això farà que un altre filòsof enormement crític amb el cristianisme i amb el platonisme, aquest altre filòsof és Nietzsche, ell dirà que els cristians són suïcides. Són suïcides que no tenen valor per matar-se i que han trobat, és una interpretació que sembla delirant, però té un rerefons que està justificat en els mateixos textos. Són persones que pateixen de la vida. S'entén l'expressió, no? Igual com nosaltres diem jo pateixo del fetge o jo pateixo del que sigui, jo pateixo de la vida quan la vida no és alegre, no és entretinguda, no és valuosa. Jo pateixo de la vida. Els cristians, segons Nietzsche, pateixen de la vida però no tenen valor per alliberar-se d'ella. I per poder resistir, no? Diu així, per poder-la resistir, s'inventen un més enllà que justifiqui el patiment que tenen. No? I així és on trobem aquestes definicions tan interessants que es poden trobar fins i tot a les oracions, com ara que aquesta vida és una vall de llàgrimes i tanmateix no la podem abandonar perquè nosaltres només som usdefructuaris d'aquest cos. És complex tot plegat, però tot plegat també ens diu un cop i un altre que tot té a veure amb el valor real que concedim a la vida i el que ve després, tant si hi ha alguna cosa com si no n'hi ha cap. Aristòtil, evidentment, alumne de Plató, segueix en la mateixa línia. És a dir, nosaltres no podem suïcidar-nos
tenim un deure amb la comunitat i el que la llei atenenca o espartana o del país on ell vivia en aquest moment, que vivia prop de Tessalònica, Macedònia, el que la llei no autoritza està prohibit. Per tant, no tenim dret a matar-nos. A més, en la seva ètica, la conducta suïcida no seria un terme mig entre dos extrems, que és la manera com ell defineix la virtut. L'estoïcisme i l'epicureisme, en canvi, que són justament de la mateixa època, canvien totalment el to. L'estoïcisme i l'epicureisme són filosofies que neixen una mica després d'Aristòtil, neixen en un context de guerres constants, de dolor universal. Alexandre el Gran, que precisament havia estat alumne d'Aristòtil, comença a conquerir totes les ciutats gregues, arriba a l'Àsia Menor, conquereix Pèrsia, però destrueix l'antic sistema de valors i l'antic sistema polític. I llavors apareixen aquestes filosofies que jo qualifico amb el nom genèric de filosofies per quan les coses van malament. Filosofies per quan les coses van malament. Són filosofies de consol, que intenten donar eines, ara diríem, són llibres d'autoajuda a l'estil antic. De fet, és això. Llegir Sèneca, de la felicitat, o llegir Consolació a Èlvia, que és un llibre que ell escriu per a consolar amb una amiga seva perquè ha perdut un fill. Totes aquestes filosofies intenten donar arguments perquè puguem tenir una mica més de resiliència davant del dolor inevitable de la vida. Mireu la frase primera, és d'Epicur. Vana és la paraula del filòsof que no cura algun mal dels humans. Epicur té un text breu, que podeu trobar a tot arreu, que és la Carta a Meneceu, que és un conjunt de receptes per la felicitat, i una de les receptes és una reflexió sobre la mort. La mort no ens ha de fer cap mena de por, perquè mentre estem vius la mort no hi és i quan estem morts ja no sentim res. I el plaer i el dolor estan en el sentir, en el tenir sensacions, i la mort és l'absència de la sensació. I això hi ha altres arguments del mateix tipus. La frase següent no es tracta tant de viure com de viure bé, és de Sèneca. És a dir, Sèneca anticipa moltes de les reflexions que d'una manera o d'una altra s'estan utilitzant ara per defensar el dret a morir dignament. És a dir, Sèneca, que va morir suïcidat, precisament, doncs pensava que el que compta no és viure de qualsevol manera, sinó viure bé. El que compta és la bona vida, en el sentit de la vida plena, sana. El suïcidi és una qüestió greu, però no s'ha de viure tant com es pot, sinó tant com cal. Aquesta és una mica la idea de Sèneca. I és una idea que ha arribat als nostres dies transformada, però la continuem utilitzant. Quines són, si no, les argumentacions que hi ha al darrere del dret a morir dignament? Què és el que defensem amb això? Defensem el dret a una vida bona, però el dret també a una mort bona quan viure ja no val la pena per la raó que haguem decidit. Perquè la salut del cos no acompanya, perquè la dignitat ja no és possible, etc. Però la idea és la mateixa. Cal viure, cal tenir, diu Sèneca, i en aquella època no hi havia cures pal·liatives, no hi havia anestèsies llevat de l'alcohol, doncs cal gaudir d'una mínima salut corporal, és una frase d'ell, sense la qual ja no és possible la felicitat, perquè la felicitat és l'únic objectiu legítim i clar de la vida. El cristianisme, ja n'he dit 4 coses. El cristianisme és una doctrina que considera que el suïcidi és un assassinat, és un pecat mortal, està penat directament pel 5è manament, no mataràs. El suïcida és un assassí de si mateix i a més rebutja la creació de Déu. Comet el pitjor dels pecats possibles. És un rebuig de Déu, directament. No és només un assassinat. Per això el cristianisme, quan es va començar a desempallegar del dret romà, el cristianisme neix dintre del món romà i de la legislació romana, però quan se'n desempallega, perquè la legislació romana no perseguia el suïcidi en principi. Fins i tot, en alguns casos, es considerava honorable suïcidar-se. Per exemple, tu podies ordenar a l'emperador o els generals, si patien una derrota important,
cometien un suïcidi d'honor, no? Com després ho faran els samurais. Doncs bé, però el cristianisme després ja, diguem-ne, quan comença a tenir capacitat legislativa d'influir sobre les legislacions de diferents països a partir del segle V després de Crist, doncs comença a prohibir que els suïcides siguin enterrats en sagrat i les legislacions passen a castigar la persona morta del suïcida, arrabatant-li els béns, perquè així el suïcida no se suïcidi, perquè si no veurà que la seva família li és pres tot. S'acaba cometent barbaritats amb el cos mort del suïcida, com ara esquarterar-lo i repartir-lo a bocins per diferents indrets, o barbaritats com aquesta, ja no esmento tots els concilis, hi ha una sèrie de concilis que van prenent decisions. I fins al segle XX els suïcides no es poden enterrar en sagrat. I la catoliquíssima Irlanda, fins al segle XIX, fins a finals del segle XIX, no només no permetia als suïcides ser enterrats en sagrat, sinó que els enterrava amb una estaca clavada al cor. I això és molt bo, perquè aquesta és una de les constatacions que fa Bram Stoker, que és l'autor de Dràcula, no? Que la treu precisament, és curiós que la idea de com matar un vampir, no? La tregui precisament del cristianisme. La tregui precisament de la pràctica cristiana de l'església irlandesa del segle XIX. No? Deixar els morts amb una estaca clavada al cor. És a dir, és un càstig post-mortem, no? Que indica aquesta fúria de la concepció cristiana contra aquells que han desafiat les lleis de Déu i el mateix Déu. David Hume és un filòsof britànic del segle XVII. Aquest és interessant perquè aquest és el primer que desafia de forma clara i frontal la visió cristiana dels suïcides. Per ell, el suïcida no ataca Déu, el suïcida simplement decideix lliurement amb la seva vida fer el que vol. I diguem-ne, aquí us he reproduït només un dels arguments que ell utilitza, perquè, clar, l'argumentació de l'època era que nosaltres no tenim dret a fer res per acabar amb la nostra vida. I ell irònicament gira la truita, diu, si disposar de la pròpia vida fos reservat en exclusiva al Totpoderós, tan criminal seria actuar per conservar la vida com per llevar-se-la. Fins i tot apartar-se d'una pedra que et cau al cap seria, diguem-ne, interferir en el curs de la providència. És una crítica irònica, però que situa el suïcidi completament en l'àmbit de la llibertat personal. Això és molt important. Això passarà directament a un filòsof molt més influent, també en la legislació britànica, que és John Stuart Mill. John Stuart Mill va escriure un llibre que es titula On Liberty, sobre la llibertat, on bàsicament el que tracta és dels deures que l'individu té amb la societat i dels drets que la societat té a l'hora de coartar o limitar la llibertat de l'individu. Així, per exemple, té dret la societat, l'Estat, a prohibir-me que em suïcidi bevent alcohol un dia darrere l'altre? La resposta de Stuart Mill és que no, perquè no hi ha dany. És a dir, em faig mal a mi mateix. Potser faré mala impressió a altres, però no és un dany objectiu, això. És un dany subjectiu. Puc fer mal efecte als altres pel fet de veure'm borratxo o pel fet de veure'm a mi, que poden estimar-me, poden apreciar-me, pel fet de veure'm, dic, degenerar. Però no hi ha dany objectiu. Només té dret a prohibir-me que begui l'Estat i a castigar-me per fer-ho si a continuació condueixo. Per tant, si no hi ha dany objectiu, l'Estat no té dret a interferir en la conducta dels individus. I aquest principi teòric, el principi del dany, és el que es va traslladar gairebé immediatament a les legislacions, primer britànica i després europea. I això és molt important. El suïcida el podrem condemnar moralment, religiosament, però no pas legalment. Aquest és un aspecte del suïcidi que mereixeria un estudi llarg i de detall, el tractament jurídic del suïcidi.
ho mereix perquè encara és important ara. Ja hem dit que els que intenten cometre suïcidi als Estats Units són literalment apartats de la societat fins que no canvien d'idea. Són apartats permanentment, fins i tot. Privats de llibertat. És a dir, no tenen dret a tenir la llibertat de matar-se. Per tant, l'aspecte legal és molt important, però deixem-ho aquí. En tot cas, a Europa, en aquest aspecte, hem evolucionat bastant. Doncs bé, Stuart Mill, deixem-lo aquí com a lectura. El llibre és sobre la llibertat. Si algú el vol llegir, és fàcil de trobar. Està publicat a Editorial Laia, una excel·lent traducció, ara en edició 62. Aquí teniu el dibuix d'un escriptor japonès, em recordo el nom, carai. Això, Yukio Mishima. Yukio Mishima, que després d'escriure uns quants llibres, algun dels quals tractant el tema del suïcidi, va decidir fer-ho, va decidir suïcidar-se a l'antiga manera dels samurais. Hi ha imatges fotogràfiques i filmació precisa de tot l'acte de suïcidi de Yukio Mishima i d'un company seu. Bé, hi ha molts altres autors. Com que ja són les 8, intentaré no allargar-me més de 5 o 6 minuts més. Hi ha molts altres autors, Kant, evidentment, hi està en contra. Schopenhauer té una interessant reflexió en un llibre que es titula El món com a voluntat i representació, dient que intenta explicar una paradoxa. Ell diu que el suïcida en realitat estima la vida. No? El que passa és que no la vol d'aquella manera. I Nietzsche ja ho he dit. Nietzsche és probablement l'autor més anticristià de tots, és l'autor més visceralment anticristià, però no és només perquè és anticristià. No oblidem que va escriure un llibre que es titula L'Anticrist. Però no és això el que ens interessa d'ell. És anticristià perquè és antiplatònic. I per què és anticristià i per què és antiplatònic? Ho és perquè bàsicament la concepció nuclear del pensament de Nietzsche és vitalista. Per a Nietzsche està clar, no hi ha altra vida que aquesta. No n'hi ha d'altra que aquesta. I per tant, totes les religions o totes les teories metafísiques o filosòfiques que tendeixen a infravalorar el valor de la vida aquesta i situar-lo en el més enllà són menyspreables. I si a més en aquestes teories religioses o filosòfiques, a banda de menysprear la vida, menyspreen el dret dels individus a abandonar aquesta vida, això ja li sembla el cim o el colmo, si voleu dir d'una altra manera, de la hipocresia i del cinisme. La hipocresia de, per una banda, menysprear la vida, dient que el que compta és el que ve després, i per altra, prohibir a la gent que tenen raons ben pensades, de vegades, racionals o mèdiques o del tipus que sigui per abandonar la vida, dir-los que no tenen dret a abandonar-la. I això és el que trobo pitjor de tot. Del tema del suïcidi en parla en molts llibres. En parla al Crepuscle dels ídols, en parla al llibre més famós de tots, que és Així va parlar Zaratustra, i també en parla la genealogia de la moral. Hi ha frases com aquestes, no? Hi ha un dret a prendre la vida a un home, però no hi ha cap dret a prendre-li la mort. Està parlant de les lleis, no? Les lleis sembla que autoritzen a prendre-li la vida a algú, per exemple, si és un assassí o fins i tot un lladre, i en canvi és curiós que aquestes mateixes lleis volen impedir-li que es mati, com a gran paradoxa. Bé, eutànasia i suïcidi. Això també mereixeria un estudi llarg, no? Sant Pedro, ja he parlat breument, Chantal Seviré, justament ara fa 10 anys, es va suïcidar. Coneixeu la història de Chantal Seviré? Era una senyora francesa que tenia un dolorosíssim i estranyíssim càncer ossi nasal. Aquesta malaltia li havia deformat el rostre de forma terrible, i aquesta senyora volia morir com Sòcrates. Aquesta senyora volia que l'ajudessin a morir. Volia morir-se, no fer un intent, volia morir-se. Però es volia morir amb els seus fills, a la vora. Volia que algú li facilités algun producte que garantís la seva mort d'una manera digna. Però la llei francesa, la llei Leonetti, de 2005, no ho permetia. La llei Leonetti l'únic que permet és induir un coma i a continuació no fer res. És a dir, literalment
la persona a qui li han induït el coma mort d'inanició, perquè no l'alimenten, dura el que dure. Però això a ella li semblava absolutament indigne. Va demanar a Sarkozy, que en aquell moment era el president de la República Francesa, que fes alguna cosa. Com que no hi va haver cap tipus de resposta, algú li va facilitar algun analgèsic potentíssim, que em sembla que era un analgèsic per cavalls, i finalment va morir. El turisme del suïcidi volia dir-ne alguna cosa. Hi ha països on l'eutanàsia és el nom que cobreix moltes vegades el turisme del suïcidi. Gent que no és capaç o no té valor o no té garantia de que se'n sortirà, va a Suïssa, per exemple, fa un contracte d'eutanàsia amb una excusa qualsevol, ha d'estar mínimament fonamentada, però és un suïcidi assistit. A banda que ja hi ha casos com el doctor Kevorkian, americà, que s'hi va dedicar durant bastant de temps. Deixo els altres temes. Aquí tenim una foto de la senyora Chantal Céliré, pocs dies abans de morir, la deformació del rostre i sobretot el dolor físic i el dolor espiritual que ella patia eren terribles. Dic 4 coses del deliri sociològic. He dit que Durkheim, tindran paciència d'estar 5 minuts més, fins i tot 10, potser, perquè és que crec que això m'allargo més del compte en determinades parts. Sí, encara estic dintre del temps, és que menys d'una hora quasi és impossible. Dèiem que Durkheim és un sociòleg que va ser el qui primer seriosament s'ho va plantejar, això del suïcidi. Durkheim el que pensa essencialment és que el suïcidi és una variable social. És a dir, el suïcidi que a tots nosaltres ens sembla una cosa privada, jo decideixo plegar de viure, potser seria una expressió molt correcta, plego de viure, com qui plega de treballar, plego. Doncs a mi em sembla que és una decisió íntima, presa en el rerefons de la consciència. Doncs per al senyor Durkheim no és exactament així. Mirin la seva prosòdia. Diu, em sembla difícil que no es desprengui a cada pàgina d'aquest llibre, està parlant del llibre Les Suïcida, que no es desprengui la impressió que l'individu està dominat per una realitat moral que el supere, la realitat col·lectiva, els fets socials. Diu, quan es vegi que cada poble té una xifra de suïcidis que li és pròpia, que aquesta xifra és més constant que la de la mortalitat general, que si evoluciona, si aquesta xifra de suïcides evoluciona, puja o baixa, ho fa seguint un coeficient d'acceleració que li és peculiar de cada societat, que les variacions, perquè passen els diferents moments del dia, del mes, de l'any, no fan més que reproduir el ritme de la vida social. I quan es comprovi que el matrimoni, el divorci, la família, la societat religiosa o l'exèrcit influeixen en ella segons lleis definides. És curiós això. Abans que ell ja hi havia hagut un filòsof que es deia Comte, que és el primer sociòleg que hi ha, que diu que ell el que vol fer és física social. Vol intentar descobrir les lleis que regulen el comportament social dels individus. Però és que el comportament social dels individus és el comportament de cada individu individualment considerat, que s'ajunta amb altres. I bé, a Durkheim li sembla haver descobert això. Li sembla haver descobert que els individus són impredictibles, individualment considerats, però col·lectivament no. És com si ara nosaltres diguéssim que tenim una galleda d'aigua amb 5 litres i la llancem. No sabem on anirà a parar cada gota d'aigua d'aquesta galleda, però podem predir amb bastanta precisió l'àrea d'aquesta sala que quedarà coberta per una fina capa d'aigua. Si en lloc de llançar la galleda de 5 litres la llancem de 6, podem calcular amb bastanta precisió l'àrea de més que quedarà coberta, però continuem sense saber on anirà a parar cada gota. Però amb això en tenim prou per poder dir, com diu Durkheim, que el suïcidi és el resultat d'una variable social, d'un conjunt de variables que es poden calcular, que es poden predir. És a dir, posem per cas, si el percentatge de persones desocupades a Barcelona augmenta en un punt, el nombre de suïcides també augmentarà en un punt, o en 2. Si tenim un 5 per 100.000 suïcides a Barcelona, doncs l'any que ve, com que ha augmentat
en tantes persones el nombre de desocupats o de divorciats o de, no sé, el que vulgueu, doncs el percentatge augmentarà més o menys en aquesta proporció. I el més fotut del cas és que és veritat. Això és el més fotut del cas, no? I precisament en base a aquestes prediccions sociològiques de física social que nosaltres, és a dir, que els governs fan previsions de suïcidis i intenten fer mesures preventives del suïcidi, no? Que bàsicament, això sí, atenen només a l'àmbit psicològic, a l'àmbit de la malaltia mental, perquè l'altre no saben com tractar-lo. Clar, encara no saben a qui han de contractar, si hi ha professors de filosofia com jo que es dediquin a convèncer la gent de que la vida val la pena, a la gent diguem-ne normal, a la gent que no té cap malaltia, convèncer-los que la vida val la pena i que continuïn vivint, no? Potser això compensaria la tasca que fan els capellans en sentit contrari, no ho sé. Bé, la qüestió és que tenim aquí el text d'Emile Durkheim, que el deixo perquè trobem. Acabem. Bé, hem dit unes quantes coses del suïcidi i moltes més que podríem dir, però el temps ens exigeix acabar. Hem dit al principi, ho torno a dir, que el suïcidi és una cosa a solucionar, ho sembla, perquè sempre diem el problema del suïcidi. El problema del suïcidi. Però què és un problema? Un problema, la mateixa paraula grega ho diu, és proballein, és a dir, és una cosa que cal que solucionem. Això és un problema, una cosa que cal solucionar. Altres diuen que un problema és una oportunitat, és una altra manera de veure-ho. Però un problema és una cosa a solucionar, una cosa que s'ha d'arreglar. Però és un problema per aquí. És un problema pels que queden vius, pels supervivents del familiar mort o de l'amic mort. I aquí hi ha un camp important a parlar, no? El dol del suïcidi és el més difícil de tots. És el més difícil de tots. Qualsevol altra classe de dol es pot superar amb més facilitat, però el dol del suïcidi està ple de culpabilitat. Encara que sigui una culpabilitat injustificada, però és inevitable que els que tenen un suïcidi a la família se'n sentin culpables, per ignorància, per no haver fet prou, vés a saber, no? Bé, però en tot cas pel el suïcidi no és un problema, és una solució. És una solució i ho hem d'assumir així, no? Però per què és un problema per nosaltres, pels que no ens suïcidem? Ja ho he dit, un percentatge de 5 per 100.000 és baix. 10 s'atansa la normalitat. Entre 15 i 20 hi ha molts països que ho tenen. I a partir de 30 ja comença a ser fort, tot i que s'ha de dir que hi ha algunes professions, la de Guàrdia Civil, per exemple, que és la que té més suïcidis de totes les professions de l'estat espanyol. Això també mereix un estudi molt interessant. Els guàrdies civils són els que més se suïciden, amb diferència absoluta, més que qualsevol altre cos, militar o policial. Podríem dir moltes coses al respecte, fins i tot algunes irònicament. Bé, però el problema quan hi ha tants suïcidis continua sent un problema estadísticament petit, no? Però nosaltres sempre pensem, nosaltres estem a l'altre cantó. Si de cada 100.000, com a molt, se'n suïcida 35, nosaltres som els 999.000 no sé quantos que no ens hem suïcidat. Per tant, nosaltres som normals. Nosaltres som normals, els que no ens suïcidem, o encara no ho hem fet. Els altres són els anormals. El problema el tenen els altres i el problema en tot cas està en evitar que n'hi hagi més. Però per què és un problema? Doncs el problema és filosòfic un altre cop, perquè el suïcida, en el fons, el suïcida o aquell que simplement vol escurçar el termini, entre cometes, natural de la seva vida, el de la malaltia, el que diuen, tots de viure mentre el cos aguanti, per què escurçar aquesta cosa que també acabarà amb resultat de mort? Per què ho has d'escurçar? Doncs aquesta és la cosa. El suïcida és un que desafia la nostra visió tradicional de la vida. És un que diu que la vida no val la pena i això sí que ens toca a tots, perquè desafia la nostra actitud vital, la nostra filosofia. Realment no sabem viure moltes vegades i tampoc no sabem morir. Bé, acabem. Per què ens suïcidem? Si fem cas de Durkheim, ens suïcidem perquè vivim en societat. Probablement una mica de raó té.
hi ha moltes causes de dolor pels éssers humans. La degeneració inevitable del nostre cos és una causa de dolor. La superioritat de la naturalesa és una altra. No podem evitar que hi hagi terratrèmols, ni volcans, ni pluja ni vent. I tot això pot ocasionar-nos dolor. Però no hi ha cap altra font de dolor tan terrible com la que ens proporcionen els nostres conciutadans, la gent amb qui vivim, no? I no estic parlant només de la guerra, no? La guerra, el dolor de les relacions personals. Bé, si és cert, doncs, això, que ens suïcidem perquè vivim en societat i perquè els fets socials influeixen sobre la nostra conducta privada, no? És en societat que perdem feina, és en societat que té lloc el suïcidi anòmic que diu precisament Durkheim. El suïcidi anòmic és una de les 4 classes que ell estudia i seria el típic suïcidi de l'individu que veu i viu un daltabaix en la seva vida personal. Té feina, és respectat, la seva opinió és considerada, és valorada, i de sobte es queda sense feina, ningú no li fa cas i aleshores, mancat de referents, se suïcida. Aquest és el suïcidi que més ha augmentat, evidentment, a Espanya durant aquests últims anys de crisi. El suïcidi anòmic de la persona, diguem-ne, que ha perdut la seva situació. N'hi ha molts altres, no? He parlat de Nietzsche, de la seva concepció tràgica de la vida. Nietzsche admira els pensadors grecs i admira la tragèdia grega. Les obres de teatre de Sòfocles i d'Eurípides tenen un element molt interessant, i és que tot allò que els hi passa als herois, que sempre acaben malament morint-se, els hi passa però no hi ha cap compensació, no hi ha cap rescabalament, no hi ha cap redempció. És a dir, el pensament grec d'aquella època és un pensament que assumeix que la vida és tot el que hi ha i que els dolors que hi ha aquí no tenen justificació perquè seran compensats en un més enllà, com en canvi sí que fa Plató o com en canvi sí que fa el cristianisme, amb uns efectes terribles, com hem dit, els de la desvaloració de la vida. Perquè precisament hi ha una redempció. Bé, jo acabo finalment amb unes paraules de la meva padrina. La meva padrina fa uns quants anys que és morta. Jo em recordo d'acompanyar-la al seu llit de mort i vam estar parlant fins minuts escassos del seu traspàs. I va ser interessant perquè la meva padrina, dic interessant a banda de dolorós perquè sentia la seva pèrdua, però va ser interessant perquè la meva padrina havia estat sempre una lliçó de vida i tenia molt assumit el fet de la mort. La meva padrina, pobra, havia començat a treballar de minyona als 8 anys i prou feina sabia llegir i escriure, no havia llegit Nietzsche ni coneixia els grecs, però tenia aquella saviesa antiga i reposada de les velles de poble, no? I havia assumit que la vida era aquest camí que conduïa inevitablement a la mort, i molt abans de la seva mort sabia que havia de morir i havia acceptat que li tocava, no? I ella deia justament aquestes paraules amb les quals acabo. Deia: Ramon, la vida és com el pa, tu. Molla i crosta i te l'has de menjar tot. Moltes gràcies.